història ens ensenya la vida d'un nen que està marginat per 3 nens del seu institut. Ells el peguen i es riuen d'ell. Una nena se'l mira sempre amb pena. A ella li agradaria ajudar-lo. No obstant, algun dia un nen al qual han expulsat del seu antic institut l'ajudarà a fer-se... L'ajudem? Per què l'hauríem d'ajudar? I si s'ha fet mal? Que es foti.